ONAT va començar a caminar tot just ara fa 4 anys, al març del 2018, i teníem dos objectius bastant clars. Un, intentar ajudar a les entitats que treballaven amb la inclusió i l'esport, i això amb els Premis Inclusius de l'Esport Català, que és la 4ª edició, ja ho hem aconseguit. Hem becat a més de 40 entitats que treballen l'esport i la inclusió. I segon, trobar un espai de debat, un espai de conferències, un espai on els professionals puguin intercanviar experiències positives, novedoses, que era fer un congrés. El primer congrés de l'educació física i l'esport inclusius va sorgir una mica de la idea d'en Sergi Mingote en els Premis Inclusius que es van fer el primer any, en el que la Federació Esportiva Catalana de Paràlisi Cerebral va estar premiada i aleshores jo com a federació vaig assistir i al escoltar la idea d'aquesta iniciativa amb una companya, amb l'Ester Eroles, vam pensar que havíem de donar un cop de mà en aquest projecte i és aquest l'origen. L'origen és una idea amb molt de potencial que per fi ha arribat a complir-se. Aquest congrés està organitzat de manera que serveixi bàsicament com a formació dels estudiants de les facultats d'educació, que seran els que després estaran implicats en la formació, estaran implicats en l'educació dels nens i nenes d'aquest país. I és important que des de l'inici ja puguin veure i puguin viure amb experiències no només teòriques, sinó també pràctiques, puguin viure, conviure i experimentar la necessitat i també des de la seva pròpia pell la inclusió. Els tallers que s'organitzen a la tarda són tallers de sensibilització i de coneixement de la Joelet, que és una eina que permet fer activitats a la muntanya amb persones amb un alt grau de discapacitat motriu, i després propostes més esportives de caire més competitiu, com serien el floorball hockey i el bàsquet amb cadira de rodes, i per últim una nova proposta també que s'inicia, que és el Power Chair Football, que serà l'últim taller de la tarda, que serà el que tancarà el congrés d'aquesta edició.